porque tenía posibilidades. Sí. Si dimecres va ser el torn de la llar d'infants Patufets de Vandellòs, aquest dijous els nens i nenes de la llar Sol i Vent de l'Hospitalet de l'Infant han fet cagar el tió. Amb la cançó ben apresa i agafant el pal amb força, els més petits han fet que el tió es portés d'allò més bé i els obsequiés amb un bon nombre de regals. I és que durant els darrers dies els nens i nenes havien alimentat bé el tió perquè estigués preparat per al gran dia. Les cares d'alegria dels més petits davant la generositat del tronc eren de veure. Ara el cagatió ja pot reposar fins l'any que ve. Ben aviat vindran els Reis Mags d'Orient. Aquesta activitat s'emmarca dintre les celebracions nadalenques de les llars d'infants del municipi.